Xina ha pogut amb mi, està podent amb mi, t'ho juro. Culpable, culpable. La muralla, la gran muralla. El somni de la meva vida, menjar-me un dorayaki a Xina. Non-stopping! Bon dia, penya. Hem arribat a Pequín. Són les 3 de la tarda, portem poder una hora caminant. Jo em trobo bastant malament. La veritat és que aquí a Xina tothom està malalt. I clar, contem que és desembre, que ha vingut just el canvi de temps i la penya s'ha posat malalt. I pues, suposo que entre els trens, els busos, que ens posem amb molta gent, pues, jo també m'he posat malalta. Esperem que no sigui res, que sol sigui un constipat i poca cosa més. I ja, a veure una miqueta. M'ha traïdo a un... com es diu? Hutong? A un hutong, que són els barris tradicionals que hi ha aquí a Pequín. I pinta molt bé, aquest és molt maco. Mireu! Està xulo. No drons són, sí. Són molt pesados amb els drons. Són molt pesados, tio. Mira, ja m'està quedant. Aquí, fent un passeig amb aquesta posta de sol i amb la meva dona, un passeig romàntic per Pequín. My wife. Que això no ho sabeu, però no ho vaig explicar mai. Quan vam anar a l'estàtua del Hachiko, el senyor que et feia la foto gratis em va dir com, is your wife? I jo li vaig dir, sí. I bueno, ahí va sortir la broma. Hem vingut a un altre hutong, a veure què tal, i sembla que hi ha festa perquè sent aquí una bateria. Avui és dissabte, llavors està plagau de penya. Volem anar a menjar teòricament pato Pequín, a veure si el trobem. No, Xina la veritat és que... És a dir, ens agrada per venir un cop a la vida, però avui ho parlàvem que jo personalment no tornaria. Per anar a Xina me'n vaig a Japó, molt millor. Sí que tenen les seves coses, que has de venir a Xina alguna vegada, a veure la Gran Muralla, a veure les seves coses... Vine algun dia a la teva vida. Però jo personalment no tornaria, per les meves raons tindré. Però ja he vingut, ja està el xec. I això, tenim ganes de que s'acabi Xina, estem comptant els dies i ens anem cap a Japó, que no us ho havia dit un altre cop. I després ja tornem a casa per Nadal. Vuelve a casa per Navidad. Mireu si fa fred, que està congelat el llac. Tothom tirant pedres per comprovar que estigui congelat. Està congelat, gent. He de dir que ens riem molt i sobretot es riu molt aquesta xiqueta que acaba de tirar una pedra, I porta des que ha vist el gel dient, vull tirar una pedra. No, tu. Culpable. Deu ser algo intuitiu de l'ésser humà, no? Tirar una pedra sobre el gel. Hombre, piedra, hombre. Hombre, piedra. La gent agafa això i ho tira. Per comprovar que està congelat, saps? Perquè no tenim suficient. No tenim suficient veient que està congelat, que ho hem de comprovar, mireu. Ah, està congelat, vale. Vale, ara comprendo. Mireu. Esto de Xina. Us creuem per allà. Tota l'estona amb gent, tota l'estona. Mireu que guapo. I aquesta dona no volia venir. No sé si estareu sentint res perquè fa un vent que te cagues. Pues no tenim ni idea com, però hem aconseguit les entrades a la taquilla i anem a entrar a la Ciudad Prohibida. L'únic que són les 2 i no hem dinat. Pero bueno, algo farem pa dentro, a ver qué tal. Estamos dentro. Ara estic creuant el pont sobre el riu Daurat, que significa purificació i energia, m'està donant això. Vale, us explico una mica. L'entrada principal és el que tenim darrere. Aquest és l'edifici més monumental de tot el recinte. I era l'entrada per on... Hòstia, se li acaba de petar la càmera. Se li acaba de caure la càmera a la tia. Bueno, que liada, ho sento senyora, espero que estigui bé la càmera. Dit això, vaig agafar bé la meva càmera. I ens ha explicat que tenen 5 entrades, vale? I ara per on entraven els generals després de la guerra, entregar els soldats, entregar els esclaus, tota la pesca. De les 5, aquesta del mig és
per la que passava l'emperador i no podia passar ningú més. Sol podia passar l'emperador per aquesta. Mola. Que guai que haguem pogut entrar i ens ha costat 5 euros l'entrada cada una. Això molt bé. L'únic que he perdut a l'Èlia, no sé on està. Mírala, perdida, com un pollito, allí en el medio. Mírala, mírala. No sap ni on estic. No em veu, no em veu. Susto, susto. Mira, perdida, en medio de la nada. A veure, cap a on hem d'anar? Tenim net. Una vitrina? No hi ha vitrina. Mireu, a moltes entrades hi han 2 lleons que simbolitzen poder, però aquest lleó d'aquí és un mascle perquè té una bola que simbolitza com el món, com domina el món. I aquell d'allà és una femella, això segons la teoria xina, i està jugant amb un lleó petitó, si ho veieu. I és com la pertinença d'un futur, més o menys. Aquí és on es guardava el nom del successor perquè no hi haguessin conspiracions. Conspirators, segur que hi havia un muntó. Aquí hi ha molta gent gravant algo al techo. Vamos a ver qué es. Oh. És un drac amb cara fea. Mucha gente. És un drac guapo, L'Eli i jo no parem d'inventar com teories, en plan, si passes pel mig d'aquests arbres, no sé què. Vaig passar pel mig dels arbres, jo també. Em dóna sort durant 50 anys. Mireu aquesta imatge, mola, La veritat és que molt xula, molt recomanable. Ja ens l'hem vist, molt espectacular. Poder aquí un àudioguia sí que hagués anat bé perquè no ens enteràvem d'on estàvem, però no molt. L'Eli diu que sí, jo dic que no. Però molt xulo. Hem vingut a provar pato, però és molt car, llavors hem demanat això i un rap de pato. Què opines d'això? Està boníssim. Està molt bo, no? Està molt bo, Molt pequinès. I hem demanat també com un burrito, que li hem donat una mica perquè el meu és superpetit. Que sí? I porta pato. He vist que porta membrillo. Uau, té un gust que flipes el pato, Uau, pel cul, Ens han donat quants? Tu vols? No, però entenc per què ens els han donat. Me deja grabarla. Te lo he preguntado, ¡Ay, súper perfect! ¡Oh! Con la marca y todo. ¡Qué chulo! Uy, el nostre serà de Nutella, pel cul! Mira que xulita el logo. Ui. Vale, somni de la meva vida, menjar-me un dorayaki a Xina. Bebé. Boníssim. Bon dia, penya. Són les 8 del matí. Estem a un bus ja, perquè anem a veure la muralla, la gran muralla. Com no? Benvinguts a la gran muralla xinesa. Que guapa! Mireu quines vistes, també t'he de dir. Està guapíssim, He de dir que és una excursió, però això, en plan, no pots venir sense anar preparat. La veritat és que has de pujar bastanta pujada. Impresionante. Vámonos a la gran muralla. Mira cap allà. Oh! És la càmera caient per la gran muralla.
Anem a intentar pujar això. Encara que no es veu tant, és molta pujada, molt empinada. El guai és que tenim una recompensa que si arribem a dalt tenim iogurt. Ens estan encantant els iogurts d'aquí a Xina. Bueno. I sembla fàcil ara des d'aquí, Hem aconseguit pujar tot això. És una tortura. Oh. Hem pujat amb les mans i els peus. Sí, amb les mans i peus, de veritat. Val la pena. Iogurt en la Gran Muralla. Què opines? Xulíssim, boníssim. El millor iogurt de la nostra vida. Sí? Mira, sembla un anunci de iogurts. Danone. Qué miedo. Oh. No penso mirar en ningún moment. Hi ha la muralla darrere, me mola un montón. Estic mirant. Estic superant moltes pors, aquest viatge, us ho asseguro. Aquest no em fa tan vèrtic com el de Xinjiang perquè està més a prop del terra. És dir, si caic, moro igual, però puc sobreviure, jo crec. Ai! La veritat és que la dona, quan hem pujat, el bus ens ha dit que els dilluns són els dies que hi ha més gent perquè tanquen tot l'altre i jo tampoc estic veient tanta gent, m'esperava més gent encara. Tu? Jo també, realment, però sabent que anem a la part de la muralla que no és tan turística, no sé. Ja hem vingut a la part que no és tan turística, però hem vingut amb un tour. Llavors, jo crec que és igualment molt turística. Sí, imagina't com deu estar l'altre. Hem vingut a la part de... Ni idea. Montianyu. Montianyu. I ara, és a dir, baixem d'aquesta part i ens anem a una altra part on al final és una sorpresa. Com baixarem després de la muntanya. Va a la Gran Muralla. Des d'aquí es veu superbé. Molt bé, hem pujat fins aquí. Espera, deixem fer la foto a aquesta gent. Hem pujat fins aquí amb un telefèric, però no era un telefèric, era un telecadira. Me cago en todo. Mira, si el telefèric ho passo malament, imagineu-vos el telecadira. Estic superant moltes pors. Una de les coses que m'agrada molt de Xina i de visitar llocs de Xina és que es posa música ambiental. Quan estàvem a Xangai també ho vam fer i és com... T'introdueix molt al lloc, saps? Mira, ara. Mira el plan amb la música. Mireu amb què baixem! Amb un tobogan. No sé si ho podré gravar. Ah, sí, hi ha penya gravant. ¡Adelante! ¡Vamos, señora! Aquí es baixa de la muralla! Amb toboganso!
Oh!